El Mallorca cerca l'ascens i el primer obstacle és un mallorquí i exmallorquinista, Tomeu Nadal. El porter mallorquí ha realitzat una gran temporada en el Albacete i vol la primera divisió. Reconeix que no volia enfrontar-se al Mallorca, però deixarà de banda els sentimentalismes. La família diu que eliminem el Mallorca, no? Hombre, ells tampoc volien que ens enfrontéssim en aquest eliminatori, perquè ells també sofreixen molt i bueno, en el final tots som mallorquinistes i és una situació un poc estranya, no? Però bueno, ara mateix toca pensar en la de la CT i bueno, l'objectiu és passar l'eliminatori. Ho he dit molt de pits que a nivell sentimental i esportiu era l'únic equip que no volia. Tomeu Nadal es retrobarà amb el passat i ho farà el penúltim esgló per pujar a primera. El manacorí i els seus companys s'han exercitat avui a les ordres de Luis Miguel Ramis amb la baixa confirmada del capità Álvaro Arroyo, que va caure lesionat al darrer partit de Lliga contra l'Almeria. Els manxecs faran demà la darrera sessió a la ciutat esportiva Andrés Iniesta abans d'afrontar un partit que Tomeu Nadal preveu exigent. Crec que és un equip molt complicat de fer-li mal, és un equip que està molt ben treballat i bueno, crec que serà una eliminatòria pues, molt igualada i dura. Pujar, òbviament, pujar a primera divisió és l'objectiu que tinc a curt plaç i ojalà pues, se pugui complir.